Ens han volgut dominar. Jo crec que més que humiliar ens han volgut menys tenir. I Xavier, tenia... Humiliar, humiliar no diria tant, perquè evidentment moltíssima de la gent que ara està en altres projectes, sigui el Partit Nacionalista Català, sigui Junts per Catalunya, han estat més de 20, 10, 15, 30 anys en aquest partit. Si humilien el partit, humilien el que han estat ells també. Com que això no serà immediat, l'assoliment de la independència no serà immediat, bueno, doncs, haver de renunciar al posicionament ideològic només pel fet de ser independentista es pot aguantar durant temps, però no tant. I en aquest sentit, quan nosaltres diem volem un país lliure, som els primers, però no qualsevol, no? Ni qualsevol model. Per això hi està Esquerra Republicana. Hi ha un altre aspecte que és quan se'ns demanava escollir, bueno, com ara, no? Entre salut i economia, independència i economia. No, perdó, les vull les dues. Les vull les dues. No vull que em facin escollir. Jo vull ser un país econòmicament fort. No serem independents si no som autosuficients econòmicament, si no estem forts econòmicament. I en Marta Pascal, evidentment, doncs, és una persona que va estar al partit, però amb la qual jo no he conviscut, no hem compartit ni direcció, perquè jo no he estat en cap dels òrgans directius. I bueno, doncs el seu posicionament polític, no sé, el veig distant en aquests moments. No puc entendre, doncs, perquè va acabar decidint marxant del PDeCAT, no? I tinc el vincle amb el president Puigdemont. Com us he dit abans, és el president que considero, reconec, legítim i destituït, injustament destituït, però això no vol dir que jo pensi i opti que les polítiques que li calen ara en aquest país siguin unes altres. Diguem que PDeCAT no defensa la confrontació per sistema. I us poso un exemple i l'aterro. Nosaltres considerem que ara cal, com a mínim, admetre a tràmit els pressupostos generals de l'Estat per anar a negociar. Per què? Perquè és una situació excepcional. Seguim tenint l'esperança de poder ser un dia un país lliure. Estem gestionant una frustració increïble. Jo crec que ara no hem de contribuir a crear-ne més. Jo crec que ara el que hem de fer és treballar per assolir el nostre objectiu, no? I aquests dies vaig repetint, bueno, no funciona l'ascensor, la independència no funciona, hem vist que no va. Es pensava que aniria, no va. Doncs toca pujar les escales. Haurem de pujar les escales. Costa més, no ens agrada. No ens agrada esperar tant, però ho haurem de fer. Si nosaltres entenem que el comerç, el turisme, el nostre model de turisme sostenible, que és cap al que anem treballant, turisme, l'energia i la indústria del nostre país es mereixen un 0,5, per sota fins i tot el pressupost de cultura, per mi, això no és defensar les...